Xbox. Germans i cosins germans a la llum que gairebé tot ho pot. Escoltem, Luciel. Avui us vull parlar de la paràbola de Hazael. Sabeu què li va passar? Va ressuscitar un pollastre. No, aquest va ser Zoruel. Va convertir l'aigua en orxata. No, aquest era Ismael. Va curar un afònic. Va caminar sobre una catifa molla i... Silenci! Hazael va tenir una visió. Caram, que original. Va tenir una visió del paradís tot just abans de morir, germans. Les seves últimes paraules foren... Fill de puta. Aquestes foren les seves últimes paraules, però quines foren les seves penúltimes? Veig el dia que la Terra es transformarà en un gran paradís. No hi haurà dolor. Només formosos jardins on els animals salvatges i els homes viuran en pau. Hosti, com podia saber jo que era verinosa? Sí, germans, Hazael va veure el paradís. Aquí és on vosaltres passareu l'eternitat. Sí, el paradís a la Terra és possible. I ara us en faré una demostració. Que pugin a l'altar els germans voluntaris. Ara reviurem la preciosa i poètica visió de Hazael. Que entrin la resta de criatures. Fantàstics, germans! Hauríeu d'ajuntar-vos una mica més. Una mica més? Una mica més? I ara vull que tots sigueu a l'hora! Felicitat! Felicitat! Tranquils, germans! Sisplau, no marxeu! Sense fer els vostres donatius!